Hem decidit fer una visita i aquestes declaracions davant de l'Oficina Municipal d'Habitatge, perquè és la demostració, aquesta oficina, de 7 anys de col·laboració municipal i de la Generalitat de Catalunya en polítiques d'habitatge. L'habitatge és un dret, i així es va entendre després de molts anys de pensar que l'habitatge era una mercaderia. I per tant, ni a Girona, ni a Catalunya es feien polítiques d'habitatge social. El resultat de les no polítiques d'habitatge, la gent que viviu a Girona sabreu quines conseqüències té. La no política d'habitatge durant molts anys té un nom que es diu SAL. És a dir, quan no es fan polítiques d'habitatges i es deixa al mercat que vagi gestionant l'entrada i la sortida de persones per aconseguir-los, s'acaba generant situacions socials que després costa molts anys, si es pot, desfer-los. Per això cal anar amb peus de plom per desmuntar coses que funcionen. La col·laboració entre ajuntaments i Generalitat per, primer de tot, treure habitatges del mercat que no estan usats i posar-los en aquella gent que més ho necessita. Totes les polítiques de mediació en l'habitatge social. Girona en aquests moments té 100 habitatges a la bossa d'habitatge social. No ha estat fàcil, coneixeu que Girona, una ciutat universitària, costa molt treure habitatges per habitatge social. En tenim 100. Però és que això no seria possible sense les polítiques d'ajut al que s'anomena l'habitatge just. A l'any 2010 hem destinat, a partir de la Generalitat, 660.000 euros per l'habitatge just. Feia 5 anys, 0. 660.000 euros que permet que moltes persones puguin tenir un habitatge a un preu de mercat, 500, 600 euros, rebre 200 euros i així poder, amb un sou baix, poder tenir un habitatge digne. Hem avançat en polítiques d'habitatge per a joves i en aquest cas hem unificat la política de bossa d'habitatge social i joves per fer prospectives en el mercat que tregui aquesta mena d'habitatge. Estem fent el pla local d'habitatge i hem fet promocions d'habitatge social municipal per la llei d'habitatge que ens ha donat uns marges de sòl públic per poder fer aquests habitatges que es necessiten. A mi sempre m'han ensenyat que amb les coses de menjar no s'hi juga. I és molt important que els polítics facin polítiques no per portar la contra a algú, sinó a favor de la majoria que són els ciutadans. La política d'habitatge d'aquests últims anys no ha estat partidista. És una casualitat o no qui la porta. De vegades els cartipassos municipals o els generals fan que un partit assumeixi unes polítiques d'habitatge. Però el que sí que hi ha hagut sempre per part d'Iniciativa és saber a qui servíem. I servíem una necessitat dels ciutadans de Girona, de Salt, de Catalunya, perquè un habitatge assequible és bàsic, com el treball, per ser. Si no ets, no pots continuar vivint amb dignitat. I jo faig la pregunta, si volem una Catalunya que funcioni, una Catalunya que se'n surti, ho podem fer sense dignitat? Ho podem fer que les persones que més ho necessiten no tingui aquell habitatge necessari per ser ciutadà? És amb això que, metafòricament, davant d'una oficina que és austera, nosaltres hem gastat molt poc en el farciment i molt en el que a dintre volem posar-hi. Aquí tenim treballadors i treballadores que el que fan és de mitjancer en les nostres polítiques. Aquests treballadors sobren, se n'han d'anar, hem de lluitar contra l'atur fent més atur, hem de fer polítiques retallant polítiques. La mà estesa dels ajuntaments sempre estarà amb la Generalitat, governi qui governi. Però aquesta mà estesa necessita d'una mà que l'agafi, que l'abraci. I això vol dir polítiques i recursos. Amb això estem i, per tant, considero que la venguda avui de parlamentaris d'Iniciativa van en aquest sentit. Construir, sumar, fer i donar solucions.